La localitat d'Albal s'ha volcat en la lluita contra el càncer organitzant la segona marxa i carrera solidària, l'objectiu de la qual era recaudar diners per a la investigació de la enfermetat. La veritat és que així la gent ha vingut i ha correspost molt bé i estem contents. I la veritat és que fem moltes activitats, perquè fem el braç de gitano, el sopar del càncer, la coestació i s'arrepleguen molts diners. En total s'han aconseguit 2.850 euros que es destinaran íntegrament a la investigació d'una cura definitiva per a aquesta enfermetat. Els veïns d'este municipi de l'Horta Sud, un total de 600 participants, han realitzat el recorregut d'esta prova esportiva amb la consciència d'estar ajudant en una causa solidària. Jo em dedico normalment a la llarga distància. Jo soc ultrafondista i sol córrer carreres de llarga distància per muntanya, de 80 a 120 quilòmetres. Però bueno, aquestes curses sempre n'hi ha ganes de participar perquè és solidària. Participo en aquesta carrera perquè tinc familiars en aquesta malaltia, per causes també com la del fill de la meva amiga, i res, això la veritat és que és una alegria entrar i eixir. Perquè estic prou ficat en lo del càncer perquè el meu home falta de càncer. O sea, per ajudar. La Junta d'Albal de l'Associació Espanyola contra el Càncer ja està pensant en les properes accions per a seguir lluitant contra aquesta malaltia.